Bon dia. Comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes, la setmana després del ple municipal, comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del ple. Com sabeu, el passat dijous es va celebrar la sessió plenària corresponent al mes de setembre i avui és el torn de la portaveu del Partit Popular, Elisabet Ortega, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Elisabet. Molt bon dia. Doncs després de la pausa estival, torna el curs escolar i torna també el curs polític, doncs, com dèiem, es va reprendre l'activitat a la sala de plens amb aquesta sessió plenària corresponent al mes de setembre. L'ordre del dia va incloure un total de 21 punts amb 3 mocions. Abans de començar el ple a la plaça de la Vila es va fer un minut de silenci per les víctimes de la violència masclista durant els mesos d'agost i setembre i també es va fer a l'inici, en aquest cas ja a la sala de plens, a l'inici del ple, la denúncia mensual contra la violència masclista i en solidaritat amb les víctimes a càrrec de la psicòloga Marina Roset, qui va fer en el seu discurs, en la seva intervenció, un interessant repàs sobre els diferents tipus de violència, oi? Sí, la veritat que és una llàstima, no?, continuem començant els plens amb denúncies, amb minuts de silenci. Aquest estiu ha sigut desastrós en xifres i torno a fer la mateixa reflexió. Si després d'haver passat un govern progressista d'esquerres que venia amb totes les solucions amb la seva vareta màgica d'acabar amb aquesta xacra, doncs estan demostrant que no funciona, que les polítiques actuals no protegeixen a les dones, que aquesta inversió de milions i milions d'euros no acaben arribant a les víctimes, que són les que ho necessiten. Necessiten llibertat econòmica, necessiten poder marxar del seu poble, tenir un treball, tenir un habitatge pels seus fills, per estar protegides, i això no està funcionant. Llavors, m'agradaria també que, en comptes de donar-li més voltes, més coneixement i més tecnicismes, no?, que ens porten als plens, amb tot el meu respecte i agraïment a la psicòloga que ens va fer una exposició molt, molt acurada, però arriba sent el moment de canviar les polítiques. Anem a repassar els principals punts de l'ordre del dia. Comencem parlant de l'avantprojecte per transformar el complex esportiu de les Grases. Des de la regidoria d'Esports, l'Ivan Martín va presentar aquest avantprojecte dient que, doncs, bueno, que serà una manera, no?, un primer pas que permet valorar i explorar les grans possibilitats d'aquest espai com un punt cohesionador de la ciutat. Aquest punt va ser aprovat amb tots els vots a favor del consistori, excepte Sant Feliu en Comú Podem. El Partit Popular va votar a favor, però vosaltres, en aquest cas tu, Elisabet, vas recordar que aquest avantprojecte no pot fer oblidar el manteniment que necessita ara la instal·lació. Sí, no? Completament. Casualitats o no casualitats de la vida, nosaltres vam fer una petita reunió, la Raquel i jo, un dia, era el seu aniversari, llavors vam pujar una foto, no?, i vam fer una publicació en to humorístic, no?, de mira aquí, fem de tot, celebrem aniversaris, comentem el ple, les grasses i tal. L'anomenar la paraula grasses, un usuari del complex ens va contactar després per privat per explicar-nos la situació que estaven visquent des de l'agost. Tenen una canonada que té fuites, que la tenen tota aixecada al terra, que és perillós pels nens, des de l'agost, estem a l'octubre. Tenen les grades, que els manquen seients, que tenen els tornillos que sobresalen del ciment, i és perillós, i tenen unes condicions millorables. Llavors, clar, i tu et quedes, no?, com ostres, tenim un ajuntament preocupat a fer redacció de grans projectes sense tenir res fixat ni res tancat, segons ells ni tan sols tenen una font de finançament suficient per arribar a un projecte d'aquestes magnituds, i després les persones que estan al dia a dia vivint i utilitzant el complex, doncs tenen mancances. Llavors, les meves paraules va ser que lo divino no se olviden de lo humano, perquè el projecte és una passada, tenim 5 camps de futbol, un pavelló tancat per fer
Són 89.000 metres quadrats. Sí, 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 és una barbaritat. I, uh-huh. I tenen projectat un edifici d'oficines i un edifici potser fins i tot de residència per esportistes, que és veritat, a Sant Feliu manquen espais per fer esport, hi ha una activitat esportiva molt alta i molt intensa en la nostra ciutat i no tenim actualment suficients equipaments per donar-li resposta. I em sembla bé, van votar a favor perquè em sembla bé. També és veritat que la fine i el finançament arriba fins als 90 milions d'euros. Això no assumeix cap pressupost municipal. Hauríem d'estar dos anys sense pagar res, ni els funcionaris de la casa ni la llum, per poder pagar amb això, amb diners públics. Llavors, sabem que haurà de ser un públic o privat. Totalment a favor de fer una entrada, no, de finançament privat a la nostra ciutat per donar uns bons equipaments, però què serà privat, què serà públic. Que sí que és veritat que entenem que ara no és el moment de tenir totes aquestes dades, però també creiem que hi ha algun tipus de converses que han tingut l'equip de govern amb algú per encetar aquest avantprojecte, perquè si no ho entenem. I diuen molta transparència, però aquest dubte que tenim és el que no ens acaben de resoldre. La sessió plenària també va comptar amb mocions, tant d'àmbit local com general. La Junta de Portaveus va aprovar la implementació de pictogrames, no, en els passos de vianants per persones amb trastorn de l'espectre autista. I qui va presentar el punt va ser tu, Elisabet, ja que el Partit Popular va ser el partit que va llançar aquesta proposta. Sí, nosaltres vam presentar la moció, com sempre, dues setmanes abans del ple, es va debatir a Junta de Portaveus i la resta de grups se'ls van sumar, per això es va presentar com a Junta de Portaveus. Però també és veritat que volia queixar-me que ho vaig fer una miqueta per sobre el ple, que aquest ordre del ple era un ple més o menys lleuger, la veritat que va ser punts, es van resoldre ràpid. Només hi havia tres mocions, nosaltres al ROM a Sant Feliu, quan una moció és d'àmbit local, es posa al començament del ple. I quan és d'àmbit general, es posa al final. Això es va fer per no cansar el públic que venia a veure'ns a debatir sobre el desglaçament del Pol Nord. Vale? Uh-huh. Amb tot el meu respecte i tot l'important que pot ser, això no és un tema principal per un ple municipal. Llavors, en aquest ple venen tres mocions, i en dos d'elles hi ha alguna errada. En aquest cas va ser posar la de la Junta de Portaveus, que era la meva moció dels pictogrames, al final del ple, i després una segona de ficar-me com que jo era proposant de la moció de Comuns pel tema de la regulació de la llei d'estrangeria. Que dius, ostres, si tenim un ple amb 20 i pico de mocions, entenc dos errades, però de tres mocions, dos errades, també hi ha una miqueta més de cura, perquè per mi sí que és important, perquè això li arriba al ciutadà, no? Quan es llança l'ordre del dia, i hi ha errades. I si després no segueixen el ple i no poden escoltar que hi ha hagut una errada, doncs es queden com que els pictogrames estan al final del ple com una cosa menys important, o que el Partit Popular vol canviar la llei d'estrangeria tal com proposa Podemos. Doncs una miqueta més de cura per respecte també al nostre treball. I parlant de la moció, doncs va ser com és habitual en nosaltres, fem moltes reunions amb entitats, amb famílies, i en aquest cas ens van demanar que s'implantés a Sant Feliu, perquè ja està implantat en molts altres municipis, a Sant Vicenç dels Horts, a Sant Joan d'Espí, pictogrames, que són pels nens o adults ja amb espectre autista, doncs és una cosa que els crida l'atenció i es paren i poden relacionar el que han de fer abans de creuar. Aquí a Sant Feliu sí que és veritat que tenim unes petjades que es van consensuar fa 4 o 5 anys amb el Consell d'Infants de ficar petjades de colors als passos de vianants per quan hi ha... Normalment al voltant de les escoles. De les escoles. Llavors, s'ha de treballar aquí una miqueta també de com implantar-lo. També és veritat que m'agradaria comentar, doncs, a vegades el que passa en privat. Quan em vaig queixar del tipus de l'ordre del dia d'això, de l'errada, vaig tenir una resposta molt lletja per part d'un regidor del govern. Quan vaig presentar la moció a la Junta de Portaveus, van fer també un comentari bastant despectiu, una de tus altres mocions d'este tipus. És treballa amb famílies, treballa amb persones que ho necessiten i fem nosaltres de corretja de transmissió perquè això es pugui implementar a la nostra ciutat. Quan s'estan aprovant en un ple projectes com el que parlaven de 90 milions d'euros que no sabem d'on sortiran, quan jo demano pintar uns passos de vianants,
intenten sempre parar-me les mocions, que és que això no té un estudi econòmic d'impacte. Home, per això la moció posa instar, no posa ja directament pintar. Però són cosetes que sí que és veritat que no em quiten l'esma per continuar treballant, però ja després de més d'un any ja pensava ja que era moment de fer-ho públic també les traves que a vegades ens posen d'aquest tipus de comentaris per presentar les mocions que ens han demanat que presentem. Doncs anem a parlar de les altres dues mocions, en aquest cas mocions d'àmbit general. Se'n van presentar dues, en aquest cas Sant Feliu Comú Podem, Partit Socialista, Esquerra Republicana, Tots som Sant Feliu i el Partit Popular van portar a aprovació una moció en defensa dels drets de les dones a l'Afganistan després que el passat mes d'agost els talibans censuressin la veu de les dones en públic, en una llei que augmenta encara més la repressió. I el Partit Popular, doncs, com dèiem, també va ser part, no? De... En aquesta doncs, la proposava Comuns i nosaltres ens vam adherir com a proposants perquè sí que és veritat que és molt greu el que estan visquent les dones d'Afganistan. És molt greu aquesta rebaixa dels seus drets. Crec que va ser l'actriu Meryl Streep que va fer una intervenció a l'ONU, crec que era... Sí. Dient que una gata té més drets que una dona a l'Afganistan. Una gata pot estar al carrer sentint el sol a la seva cara, cosa que una dona no pot. Una gata pot fer sorolls o meullar i una dona no pot. I és molt greu. Solucions? No et sabria dir. No et sabria dir. A la moció posa instar que organismes internacionals intervinguin. L'última vegada que es va intervenir va ser la guerra d'Afganistan. Va ser molt criticat per els partits d'esquerra d'aquí d'Espanya, però en aquest lapsus de temps les dones estaven una miqueta millor del que estan ara. Que no estic dient, òbviament, que anem a la guerra ni que Estats Units torni a controlar el país, però sí que és veritat que quan l'Occident s'oblida i abandona l'Orient, les que pateixen són les dones. Doncs potser hem de... També és veritat que volia fer la reflexió de que potser hem de ser més actius a defensar els drets de les dones, també les que estan aquí. Perquè el que no ens agrada que està passant a l'Afganistan, no podem, en nom de la multiculturalitat, permetre que passi aquí. Una dona aquí a Espanya no hauria d'anar amb burca, mai. Hauria estat prohibit, i així ho dic, i que em diguin el que vulguin. Però una dona, per obligació, no ha d'estar tapada. I que no em diguin que és lliure elecció, perquè jo sóc una persona que pregunto molt. Vaig estar fa uns mesos a una televisió, m'estava maquillant una noia i portava el cabell tapat, i estàvem parlant molt bé, amb molt bon rotllo, i li vaig preguntar... Nascuda aquí a Espanya, sí. Per què et tapes el cabell? No, jo no me'l tapava. Després vaig marxar a França una estona i vaig sentir pressionada per la meva mateixa comunitat a posar-m'ho. Va ser així la seva resposta. Com ella, quantes són que senten? No estan obligades per una llei, òbviament. Estan sent pressionades per la seva comunitat, per no anar com elles volen anar. Llavors, no hem de permetre com normal. I si em volen dir racistes, que m'ho diguin, però que jo sempre defenso els drets de les dones, aquí o a l'Afganistan. La segona moció va anar a càrrec de Sant Feliu Comú Podem, Partit dels Socialistes, Esquerra Republicana i Tots som Sant Feliu, on es demanava garantir la protecció dels drets humans i el benestar col·lectiu amb l'atenció a les persones migrades i racialitzades. En aquest cas, no tenim molt temps per desenvolupar la moció, perquè la moció és més complexa que això, sí. Però el Partit Popular va votar en contra. Sí, no, el títol, òbviament, a favor. No? O sigui, tu veus aquest títol i com vols votar en contra. I aquí el problema és com volen desenvolupar per arribar al que volen en el títol. La llei d'estrangeria que estan proposant des del govern d'Espanya no és vàlida. Ho estem veient a Canàries. Presenta-li aquesta moció a algun poble que està desbordat, que no poden ni enterrar els cadàvers que els hi arriben a les costes perquè no tenen espai. El que estan proposant no soluciona, llavors, en contra totalment. I no entrarem nosaltres en un ple municipal a debatir fins a l'últim detall d'aquesta llei perquè no ens pertoca. Després també es van presentar diverses subvencions a diferents entitats de la ciutat, a Acció Social de Càritas Interparroquial, a Esprodis també per activitats, no?
de lleure i promoció per a les persones amb discapacitats, a la Catedral Parròquia Sant Llorenç, en aquest cas. Sí, sí, totalment, a favor. Subvencions a favor. Sí, sí. I ja per últim, Elisabet, estem a 10 dies de la festa de tardor, ja es comença a respirar una miqueta ambient, sí, sí, ja sí, tenim mocador d'honor, ja tenim el cartell també. Com veus la festa de tardor d'enguany? Doncs home, les festes de Sant Feliu, la veritat que són un orgull de ciutat, és un pol d'atracció per persones de tota la província. Aquest estiu vaig estar a Berga passejant i mirant tots els cartells de la Patum i jo el que pensava, pues no és per tant, Sant Feliu està millor incluso. Llavors, animo a tothom que ho visqui al carrer amb alegria i que són festes. Pel tema de les atraccions de la fira, veure, hi ha hagut certa polèmica... Tenim l'espai que tenim, serà un parell d'anys, tampoc no estem dient que no tornaran mai, estem dient que aquest any no podem fer més restriccions de trànsit a la carretera, com es va fer l'any passat, perquè no tenim la riera per creuar, ni els ponts dels dos ponts per creuar amb cotxe. No podem col·lapsar la ciutat durant una setmana, perquè no són tres dies de festa, són la setmana d'abans muntant i la setmana després desmuntant, o sinó que li diguen a carrer Mataró que ho ha patit tota la vida gairebé, no? Llavors, per un any, dos anys, que només tinguem atraccions de petits, estem dient que no venen les grans, el que te ponen boca abajo i totes aquestes que necessiten un espai, l'autoxoques... Sí, les infantils, les familiars... Estan a la pista coberta de Can Calder, sí. Llavors, tindrem festa d'atraccions? Sí, la tindrem. No tindrem les grans, però que no passa res, que no és per sempre, que és fins que no tinguem més carrers oberts. I també preocupava molt el tema de la seguretat. Segons l'experiència de la Mercè, l'experiència de Molins de Rei, sembla que les coses estan més calmades. Està bastant calmat. Jo la veritat que confio moltíssim en la nostra policia local. L'any passat van demostrar una professionalitat i ho van controlar tot d'una manera estupenda. S'ha redoblat el tema de la seguretat privada, sobretot pels concerts. Recordem també que es tancarà la passera perquè no puguin... El que hi hagi passat un dia de dia normal ja veu que és molt alta i que pot ser perillosa en una nit on hi ha alcohol i festa i la canalla, no? El jovent va engrescat. Per evitar incidents. S'evitarà i la veritat que jo ja et dic, molta confiança en la nostra policia i la coordinació que tenen amb Mossos. Que ahir es va celebrar, bueno, es va celebrar el dia de la policia. Es van donar moltes medalles a professionals que han passat tota la vida treballant per Sant Feliu, per la nostra seguretat. D'aquí una abraçada a tots els condecorats, especialment al Ramon. I la veritat que ahir quan els vaig veure... Bueno, abans d'ahir, que avui és dimecres. Sí, abans d'ahir li van donar medalles, un sabre personalitzat a Ramon, i la veritat que quan els veus tots aplegats, els miro i dic, ostres, en quines bones mans estem. Molt bé, doncs moltes gràcies, Elisabet Ortega, portaveu del Partit Popular, per comentar amb nosaltres la sessió plenària del mes de setembre i ens emplacem al mes d'octubre i tant de bo, doncs, haguem de parlar d'unes festes, com tu deies, tranquil·les, sense aldarulls. Estic convençut. I gaudint de la festa de tarda. Vinga, va, fem aquí aposta. Jo dic que sí. 100%. Seran segures i festives. Molt bé, i que el temps acompanyi, també. Ah, no, això. Són les festes de tardor, ha de ploure. Sí, això, va, és, ja, això és impaminable. Perquè, no sé, que plogui a la nit, quan hi ha la cosa... Bueno, després dels concerts, no, que el seguissi també, si no, també podràs. Ah, és veritat. Que... Per què no plogui? Que... Sí, una tausa. Molt bé, doncs moltes gràcies, Elisabet. Fins a la propera. Gràcies, bon dia.